Atenció, recordem la primera sortida. Molta atenció amb els anys, que si no us tocarà córrer. Sou els 300, 400 i 500. 500 sous cadets, 400 sous infantils, 2000-2001, i a la 20 sou 2002-2003, d'acord? Per tant, que ningú es confongui, només surten 300, 400 i 500, d'acord? 300 i 400 feu una volta, volta gran, que és un quilòmetre i mig. Sortiu, aneu per allà on hi ha aquelles dues senyores, que seran la vostra claca, us animaran quan passeu, i heu d'anar seguint fins a l'alçada d'uns contenidors on hi haurà un control. Allà us diran que heu de continuar. En 3, 2, 1... He trobat que m'ha anat molt bé i crec que no em podia haver anat millor. Ha sigut una de les millors curses que he fet i estic content del meu temps i del meu esforç. El vent ha afectat bastant a la sortida i durant l'esprint final també m'ha afectat bastant. No m'ha pogut deixar córrer al tope que podia haver corregut, però tot i així estic content amb la meva carrera. Trobo que no ho podia haver fet millor. Llestos, ja! Arribada. Vinga, nois i noies, deixem-les anar lliures, sisplau, corredors. Montse, arribada. Segona volta.
Pots a l'arribada. Ara tots els nens podem anar a buscar la bossa, eh? Tots els nens a recollir la bossa a la furgoneta taronja que tenim entre les dues carpes. I dorsal, que s'hi acostin i veurem què fem. Gràcies i fins d'aquí una estona. Aquest artís hi és, la primera cadet. Tenim un espontani, no? Perquè és tot un mestre de les curses de muntanya i com queda demostrat té una bona colla de seguidors. Molt bé, es permetrà el luxe d'entrar a poc a poc com la cursa de Cadenius. Això sí que és una imatge. Felicitats. Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Perfecte. Felicitats, bon resultat el de Just Associats i bé el globus, eh? Bé el globus. L'han canviat una miqueta, eh? Sí que m'han sorprès, positivament, tot sigui dit. El temps era una incògnita, al final no ha caigut gotes, has trobat els corriols més o menys nets? Clar, tot perfecte, la veritat és que està molt ben marcat, en els punts conflictius hi havia gent indicant cap on havies d'anar, no he tingut cap problema. I el temps, bueno, l'any passat es va caure una tempesta impressionant, aquest any s'ha aguantat una mica, l'any que ve tindrem un salt de ple estiu, n'estic segur. Perfecte, propers reptes en el calendari immediat de Jocs Associats. En 15 dies vaig a Cegama, que és la prova reina de l'estat espanyol, on hi haurà Kilians i companyies, llavors allà estarem. Allà no serà tan fàcil. Perfecte, felicitats, Jocs. Gràcies per tornar i fer confiança a l'organització. Molta sort a Cegama. Fantàstic, Pep. Fantàstic. Primer lloc de la distància curta, dorsal vermell. Felicitant en Pep Roura, entrant, dorsal 61. Felicitats. De la distància curta, dorsal 511. Felicitats. I en Jordi farà tercer de la llarga. Felicitats, Jordi. Tercer de la llarga. Segon classificat. Segon classificat de la curta, dorsal 214. Felicitats. El pare ha guanyat de la curta i ell pràcticament ha guanyat de la llarga, pràcticament. Tenim en Jordi Roura, dorsal 45. Molt bé, Jordi. Carrerón, eh? Molt bé, també. Déu-n'hi-duret, l'estat físic d'en Jordi. Albert Reixac, guanyador, la setmana passada, diumenge...